Tret de sortida de la Golden Cup Badalona. Avui s'ha presentat aquí al Village de Badalona aquesta Golden Cup. Per això hem portat a l'Andrés Oliva, que és el director tècnic, que el tenim per aquí. Que, Carles, intentarem no caure en aquest vaixell. Bona tarda, Andrés, què tal, com estàs? Molt bé, molt content de presentar finalment la regata que tenim d'aquí a 3 setmanes. Escolta, què podrem trobar els badalonins i les badalonines i tothom aquell que s'hi vulgui acostar en aquest port de Badalona en aquesta competició? Bueno, el que trobareu és una mica la festa de la vela de creuer de Catalunya. Aquest any, normalment, la Golden Cup estava especialitzada sobretot en el que és la navegació d'altura, amb la flota d'altura. Altura vol dir doncs, navegacions de llarga distància, i enguany, a part de tenir aquesta flota d'altura, tindrem també el Campionat de Catalunya d'ORC, de bastons, de regates curtes, i també tindrem el Campionat de Catalunya de minis 650, que és la flota de navegació transoceànica que està doncs, en plena efervescència. Moltes novetats aquest any, no? Perquè a més també tenim aquesta categoria salina també. Bueno, sí, les novetats que hem d'agrair també a la Federació Catalana de Vela, que ens ha designat com Campionat de Catalunya, i a part doncs, el tema de la categoria salina és un tema que des de l'organització d'Enregata doncs, portem ja anys treballant, i esperem també que en aquesta Golden Cup Badalona hi hagi també molta participació femenina. Quin és l'objectiu que teniu per aquest any? L'objectiu, com sempre, és que la gent s'ho passi bé, que disfruti de navegar, que disfruti del mar, que la gent, els regatistes i a la gent que li agrada navegar, doncs, pugui recuperar el camp de regates que ha estat ara doncs, gairebé 3 mesos ocupat per la Copa Amèrica, i que torni a la mà i que se la faci seva i que s'ho passin bé. És la nostra feina. Doncs moltes gràcies, Andrés. Però és que, a més, avui, Carles, també hem portat a una de les participants. Aquesta és la Rocío, que si m'acompanyes per aquí, el pobre Arnau, avui patirà una miqueta, eh? Mira, que bona tarda, Rocío, què tal? Per començar, què és això de participar aquí a la Golden Cup? Explica'm. Home, és algo molt divertit. És l'oportunitat de fer regates curtes, costaneres, i participar en gent que ja ens coneixem de molts anys de regata, i fer-lo aquí a Badalona és algo molt especial, també. En el teu cas ja és el segon any que participa. Explica'ns una miqueta, què et proposes de nou per aquest nou any? Guanyar? No, passar-lo bé. També fer les costaneres, que n'hi ha 2. També farem bastons, que aquest any seran 2 un dia, 2 un altre dia. Llavors això és de nou. I jo crec que els equips s'estaran preparant per lluitar. Molt breument, per aquells que no sapiguem, què és això dels bastons? Els bastons, és molt fàcil. Quan fem la sortida, ens col·loquen una boia que està sempre a barlovent, o sigui, més a prop del vent. Llavors, tots els vaixers van a buscar aquesta boia i l'han de girar i han d'anar a buscar una altra boia que està en la part de sotavent per fer, diguem, l'altre bordo i tornar amb el vent de popa, que seria fer una trelutxada i anar en llarg. Això, Carles, sembla del tot i molt complicat, eh? Jo, si vols, Carles, mira, me'n vindré per aquí, mentrestant, i me n'aniré per aquí amb aquesta roda que m'han dit que controla aquest vaixell, i anirem a veure aviam si guanyem aquesta competició. Apa, Carles, bona nit. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat.